เราต้องมองดูดูเชียร์เอาไว้ไม่ได้ตุ๊กตาตุ๊กตาI'm going to go to the hospital.
Thank you.
Venga, va, bien. Guillén. Guillén, va. Era per aquests malalts que no podien ocupar el grup de gaire,
saben que també de l'aigua, de la protecció de Sant Magí. Ells acompleixen aquest deure de l'arribar aquí a tots nosaltres, un deure que venim que hi ha de molts anys de matèria, i és gran de 5 anys. Gràcies per aquesta aigua que ens heu fet arribar, gràcies també per la il·lusió, gràcies també per aquesta devoció que heu potenciat a Sant Magí. A les autoritats, gràcies pel vostre suport, gràcies per la vostra ajuda, i que Sant Magí ens va bé així. Senzillament, també avui ens per nosaltres tenim l'oportunitat de destacar una feina amagada durant molts anys del urbanista d'aquí, de Sant Magí, que almenys darrere d'almenys ha anat acompanyant els camps de les nostres celebracions, acompanyat també a Sant Magí, d'una forma o altra, per dir-ho així, col·laborant amb el punt de Sant Magí, de Sant Magí, aquestes cada vegada més. Bé, avui hem trobat a nosaltres un poble de Sant Magí, això, secretari de Sant Magí, de Sant Magí, dirigirà l'acte, dirigirà també, més o menys, un dia amb els quals nosaltres provoquem que aquest dia plata a Sant Magí, per sonar un Sant Magí, que hi ha poc. Acte de lliurament de l'escut d'argent de Sant Magí amb Sant Miquel Castellet de Llull. Fa més de 10 anys que un tambor que sona a la nostra església de Sant Magí del Portal del Cap. Un som la persona que va fomentar el cor de la nostra església amb l'instrument que ens permet gaudir d'unes melodies religioses molt importants i d'unes improvisacions que tot sovint deixen el nostre cor embadalit o despenyen a nosaltres una joia i un entusiasme de sentir. Són més de 10 anys seguiments de cada diumenge i festa per a festa ha acompanyat els nostres cants amb les melodies de l'òrgan, fent possible que unes humils cançons interpretades per uns cantants amb més bona voluntat que en cert es convertissin en una digna lloança pel sentiment. La confraria de Sant Magí del Portal del Carro desitja més a la mesura del possible tots aquests anys de servei comú, callat i perseverant a la nostra església del Portal del Carro i acorda concedir i adorar a mossèn Miquel Castellet de Llull amb l'escut d'argent de la confraria de Sant Magí com una petita mostra de agraïment per tota la tasca que ha desenvolupat durant aquests anys i com a record simple, senzill del seu servei a la nostra comunitat del Portal de Carro. Com a secretària en dono fer. Moltes gràcies a vostè que Sant Magí us ho agraeixi amb la seva edició i per molts anys. Gràcies a tots, que estan presents, que ens donin una bona festa.